Comencem normalment, amb tota normalitat, amb cinc escoles tancades, gairebé unes, un centenar d'unitats de P3 i P4 tancades també a l'escola pública i a l'escola concertada, i comencem amb 2.000 professors i professores, mestres d'aquest país, que en aquest moment, en el qual estem nosaltres ara, estan sent anomenats i estan rebent les seves destinacions. Destinacions d'escola, d'institut, pel dia 12 de setembre, 12 i 13, quan tindran començament les classes a Catalunya. Aquesta tardana en el nomenament, què implica? Implica que el professor o el mestre no sap fins al mateix dia 12 on és l'escola, quin projecte pedagògic té l'escola, si en té projecte propi, que segur que té tarannà propi, això és segur. Quin curs impartirà? Si farà sisè, si és de primària o farà primer, si farà P3 quin sistema de lectoescritura està aplicant l'escola. En la secundària imagineu el que és per una qualitat educativa mínima, digna, el que és no saber si impartiràs ESO, formació professional, batxillerat, si impartiràs economia, si tens nens o amb problemes d'integració, si a la primària tens nens amb necessitats educatives especial determinades, ens agradaria saber per què, si ho sap la consellera, que això està passant avui i demà, ens expliqui per què. Volem que ens, que ens aclareixi si és directament per una mala gestió, la qual cosa és greu, o si és clarament pel qual pensem nosaltres, que és estalviar-se 12 dies de salari d'una feina incalculable. L'UGT va manifestar, i recordem que ho tornem a fer ara, que calia fer uns pressupostos nous pel 2013. I si calia, incomplir els objectius de dèficit marcats per l'Estat. Perquè no podem continuar amb una manca sostinguda d'inversions en educació. Cap edificació nova des de 2010. A més, és que els barracons no es paguen, no es paga un lloguer pels barracons i pel manteniment. No es paga per la, per la situació de l'acústica ambiental, no es paga. Més de 3.000 professors menys que han d'atendre 20.000 alumnes més laminació sistemàtica del poder adquisitiu del professorat, que d'això ja no en parla ningú, ja ens ho empassem. Un país com a Catalunya no es pot permetre un atemptat d'aquest tipus. És un insult al professorat, és un insult a les famílies, és un insult a l'alumnat, és una discriminació.